Què tal, enganxats? Com esteu? Això és Enganxats al punt. Comencem una edició especial per analitzar les audiències de l'1 d'octubre. TV3 és el canal de referència per seguir tota la jornada electoral i marca un espectacular 29,1% de quota de pantalla. És la dada més alta del 2017 i la millor des d'abril de 2011. Per la seva banda, La Sexta és la segona cadena de referència i fa un rècord històric a Catalunya amb un 14,9% de quota de pantalla, mentre que 8TV es queda amb un 2,6%. L'anàlisi de la nit electoral a TV3 es converteix en el programa més vist de tot l'any a Catalunya. La quota de pantalla va ser d'un 40% i el programa conduït per Toni Cruanyes i Lídia Heredia el segueixen fins a 1.400.000 espectadors. El TN Migdia també assoleix la seva millor dada anual. Per la seva banda, l'especial Al Rojo Vivo aconsegueix un 13,5% i prop de 400.000 espectadors. Tot això el mateix dia en què el 324 marca la seva tercera millor dada històrica i en què s'enfonsa Telecinco. L'1 d'octubre es va convertir el passat diumenge en una jornada històrica per Catalunya i també per moltes televisions que van oferir un desplegament informatiu excepcional i això es va veure plasmat en les audiències. TV3, Televisió de Catalunya, va ser el líder en la jornada de l'1 d'octubre i fent un 29% de quota de pantalla. És la dada més alta des d'abril del 2011, per tant, feia 6 anys que no es veia una xifra tan alta. A més, per primera vegada aquest any 2017, un programa va superar el milió d'espectadors. Va ser l'especial 1 d'octubre d'anàlisi a la nit, amb Toni Cruanyes i Lídia Heredia, coincidint justament amb el recompte de vots que havia començat a les 8 del vespre i també amb la declaració institucional del president Puigdemont. Com veuen en pantalla, va haver-hi podem classificar aquest especial en dues franges, la que va de 9 a 11 i la que va de 11 a 12. A la primera franja s'arriba gairebé al 1,5 milió d'espectadors. Sigui com sigui, per això les dues dades són altíssimes i suposen un rècord molt important per TV3. També el TN Migdia va fer un rècord anual, enfilant-se fins als 766.000 espectadors i un 36,9% de quota de pantalla. Les altres dades del dia les podem veure en pantalla, van anar creixent a mesura que avançava el dia i la mobilització ciutadana del matí va deixar protagonisme al seguiment televisiu de la tarda i com poden veure la diferència és força notable. També destacar finalment que el 324 es va convertir en la tercera cadena més vista del dia amb un 7,3% de quota de pantalla. És la seva tercera millor dada, superada només per les eleccions del 27 de setembre l'any 2015 i també pel referèndum del 9 de novembre i a títol de curiositat, la dada d'ahir del 324 supera la del dia dels atentats a Barcelona que també van tenir un ampli seguiment informatiu. Una altra cadena que la gent associa amb l'actualitat informativa i que podríem dir que en certa manera també és referència a Catalunya és La Sexta. En aquest sentit, la cadena del grup de3 Media va fer un desplegament informatiu excepcional amb una edició especial del seu programa Al Rojo Vivo que es va allargar fins a altes hores de la matinada. La cadena va fer un rècord absolut a Catalunya amb un gairebé 15% de quota de pantalla i el programa Al Rojo Vivo, la seva edició de tarda, a 7:15, coincidint amb el recompte de vots als col·legis electorals, es van enfilar fins al 13,5% de quota de pantalla i 378.000 espectadors. A Espanya també va ser la cadena més vista del dia amb un 17,5% i el programa Al Rojo Vivo es va enfilar al 24,6% de share amb prop de 2,5 milions d'espectadors. Si La Sexta va ser la cara de la moneda sent la referència informativa del dia, la creu se la va endur Telecinco, que ahir va marcar la seva dada anual més baixa a Catalunya amb un decebedor 3,6% de share. I una altra cadena que hi va fer un desplegament informatiu especial va ser 8TV. El Jordi Armenteres i Laura Rossell van conduir un 8 al dia especial amb dues edicions, una a les 2 del migdia i l'altra a 7:15 del vespre, amb un equip desplaçat a tot el territori amb tota l'anàlisi i la taula política del que va succeir ahir a Catalunya. Doncs això és tot per la nostra part. Moltes gràcies per seguir-nos i us esperem en el proper Enganxats al punt on analitzarem totes les audiències del mes de setembre. Moltes gràcies i que vagi bé.